Aquí fem el cicle superior de ramaderia i assistència en sanitat animal. Llavors, aquest cicle en concret es divideix en dos anys. Per una banda, el primer any fem una vessant tant teòrica com pràctica, on els estudiants, per una banda, venen a classe i fan les diferents classes teòriques amb els mòduls que toquen aquell any, i per l'altra ho complementem amb diferents pràctiques a la Sala Blanca de l'Institut, on estem ara, i també anem a fer una sèrie de visites en diferents empreses i granges del nostre entorn. Per una banda, per tant, agafen la vessant més pràctica i també la vessant teòrica. El segon any es divideix el temps i per una banda van a fer pràctiques a l'empresa i també venen les classes. En segon lloc, quins continguts i quins objectius adquiriran? Doncs per una banda tindran tot el coneixement tant de sanejament ramader com de gestió de centres veterinaris, tot el tema de la responsabilitat en una granja des de la producció animal fins a les instal·lacions. Llavors, quines sortides professionals té el mòdul? Per una banda, personal de granja, tant responsable com de gestió. En segon lloc, podríem buscar perfils com en centres d'investigació, tot relacionat amb tant animal ramader com amb petits animals. També ho trobaríem en diferents centres, com per exemple el de doma o de cria de cavalls, i també personal que treballa en centres veterinaris, tant en clínica com consulta com hospital. Per altra banda, aquests estudis no són finalistes, sinó que també tenen diferents vessants. Per una banda, hi hauria la branca universitària, on podrien cursar estudis tant de l'àmbit científic com biomèdic, a nivell de biologia, enginyeria agrònoma, veterinària, i diferents estudis com ambientals, i per altra banda podrien continuar amb diferents cicles superiors com el de biomedicina.